Sofitel Network us ofereix aquest programa. Per primera vegada després de la pandèmia, el Xino-Xano recupera la rossada popular que oferia cada any als residents de l'Hospital Sociosanitari i l'Asil Nicolau Font. A més, aquest any s'hi ha afegit els Amics del Cinema i després de l'àpat els projectaran una pel·lícula. Una bonica iniciativa que amb el Fem Cultura us volem mostrar. Doncs tot va succeir el dia de Sant Jordi. Vam anar a fer la ruta al poble i ens vam trobar amb el Xino-Xano que tenia la paradeta i els hi vam recordar que els trobàvem a faltar. I la Mercè, la treballadora social, doncs els hi va comentar que si podíem tornar a reprendre les arrossades i ell, com no, ens va dir que sí. El Xino-Xano ha sigut sempre molt estimat aquí, sempre feien moltes activitats i no només aquest any farem arrossades, sinó que també ens farà la castanyada. Vam començar a fer-la a Sant Quirze, vam fer-ho alguns anys a Sant Quirze, allà a la font aquella de Calcuta, i doncs, clar, teníem el problema dels autocars, que tenien que venir a pujar a les cadires de rodes amunt i avall. Vam dir, teníem que buscar un lloc per estalviar-nos aquells. Això vam dir, podríem fer feina aquí a la plaça aquella, que és molt maca. I llavors a partir d'aquí vam fer-ho, i això ja fa, ja dic, calculo uns 10 anys. Llavors va venir la pandèmia, que hem estat després de la pandèmia, hem deixat de fer-ho, per problemes que tothom sap, no? I ara la nova directora va dir, podríem continuar-ho fent, i nosaltres hem encantat perquè és una cosa que és molt maca, no? Els calés que té el Xino-Xano, que ens dona el poble, invertir en el poble, això és ideal. Hem vingut perquè amb el Xino-Xano vam decidir organitzar, ells van decidir organitzar això i ens van dir si volíem col·laborar amb alguna cosa. I nosaltres pensem que aquí la gent, una forma de col·laborar, que volíem que aquesta gent algunes vegades vinguessin a veure cinema gratuït per ells en el teatre, però esclar, la possibilitat del teatre per englobar tanta gent amb cadires de rodes és molt greu. Llavors, què vam decidir? Vam decidir que amb ells vam parlar i vam decidir que una vegada al mes d'ara fins al desembre, o sigui, setembre, octubre, novembre i desembre, ja que ells no poden venir al teatre, els hi portaríem, no al teatre, els hi portaríem al cinema aquí. Me asustaste. ¿Tan lejano tenías el pensamiento? Lejano no. Ahí mismo, en ese verde sudario que cubre la tumba de mis padres. Me prometiste no pensar más en ello. ¿Y qué otra cosa puedo hacer? Tú no sabes el odio que me inspira el mar
así tranquilo parece hasta hermoso. Cuando una ola enorme pareció cubrir la trainera, cual si quisiera arrastrarnos a todos. Cuando logramos sobreponernos, faltaba Jorge. Si un día no vuelvo es porque el mar tendrá el color de tus ojos. Solo así, cuando el mar tenga